Ara hem conegut quins són aquests elements clau que volem retenir o incloure en la gestió forestal per millorar la biodiversitat i ara anem a veure com fer-ho. En aquest curs ens centrem en les dues estratègies que tenim, que per una banda és l'estratègia integrativa, que el que fa és integrar mesures de millora de la biodiversitat en la gestió forestal, fent compatible aquesta biodiversitat amb la sostenibilitat econòmica, que aquest és l'objectiu principal del Biourgés, i per altra banda l'estratègia segregativa, que se centra en l'objectiu de conservació i millora de la maduresa. Per començar, la Teresa Bages, enginyera forestal del Centre del Poder Forestal, ens explica com dur a terme aquesta estratègia integrativa en un rodal concret. Endavant, Teresa. Hola, em sentiu ara? Sí. I es veu la presentació bé? Sí. Gràcies. Bé, doncs jo, com ha dit la Roser, entrem en el bloc 3, que és més com incloure totes aquestes qüestions que ens han explicat els Jordis sobre la conservació de la biodiversitat, com ho podem incloure en la gestió forestal i com ho hem enfocat des del projecte Biourgés. El primer que faré serà parlar hi haurà una mica d'introducció sobre quines estratègies estem contemplant dintre del projecte Biourgés i llavors parlaré de la gestió integrativa, que és la gestió forestal multifuncional, la que integra diferents objectius de gestió alhora. Després hi ha l'estratègia segregativa que l'explicaran des del CREAF en Lluís Comas i des del Centre Tecnològic la Mar Pallares. Llavors, aquesta petita introducció inicial és una mica per centrar l'àmbit d'actuació i l'enfoc que hem donat nosaltres. Ara mateix hi ha moltes estratègies polítiques que ens porten a aquesta integració de conceptes de conservació i millora de la biodiversitat, restauració de la biodiversitat en la gestió forestal. I només us volia l'estratègia forestal europea i altres. Però només us volia ressaltar aquesta perquè ens sembla que és aquest esperit positiu, el que diu aquí en l'estratègia de patrimoni natural i de la biodiversitat de Catalunya. A l'apartat 4.1.1 el que us busca és afavorir les sinergies positives entre les activitats agrícoles, ramaderes i forestals i la conservació del patrimoni natural. És una mica des d'aquest esperit de com pot contribuir la silvicultura en aquest objectiu comú que tenim de conservació del patrimoni i la biodiversitat. Quan parlem nosaltres d'integrar, des del projecte Biourgés hem treballat a escala de rodal i parlem de diversitat d'espècies, de totes les espècies, de plantes, d'animals, de fongs, el que diem biodiversitat taxonòmica o també li diem ordinària per distingir-la d'aquella biodiversitat, aquelles espècies o hàbitats amenaçats, protegits, etc., que tenen una legislació al darrere, que ja tenen uns requeriments i que és un tema de governança, integrar-ho dintre de la gestió forestal. Nosaltres el que parlem és de la diversitat màxima d'espècies en general a nivell de rodal i també de paisatge. I això ho volem, com ha dit en Jordi Camprodon, perquè cada cop hi ha més estudis que poden demostrar el lligam entre una major diversitat d'espècies en general amb uns ecosistemes més estables, un millor funcionament d'aquest ecosistema del bosc i una millor capacitat de resposta davant d'amenaces per tots aquests processos. Milloren la dispersió de llavors, el control de plagues, molt important el reciclatge de nutrients, etc. Ja veureu que en aquesta presentació hi ha molts gràfics semblants als que ha presentat en Jordi Vayreda i és realment una de les coses d'aquest projecte Biourgés que hem estat 5 anys treballant, discutint i reunint-nos molt des de diferents punts de vista és que hem acordat o que fem servir els mateixos fonts d'informació, encara que amb interpretacions, amb alguns matisos lleugerament diferents, però que ens entenem ara, intentem entendre'ns tots parlant el mateix llenguatge, que només això sol ja és un plus. Llavors, aquí el que estem d'acord és que totes les fases evolutives del bosc són importants perquè acullen biodiversitat diferent. Totes ho són. El que passa que en les fases més madures és on hi ha la màxima diversitat d'espècies i la presència d'espècies més rares. Si volem aquestes, doncs necessitem boscos madurs i és veritat que aquí a Catalunya, i això és indiscutible,
i a Europa en general, de boscos madurs n'hi ha pocs i poc conservats per la pròpia història forestal nostra, o socioeconòmica o agroforestal. Els boscos que tenim són boscos molt joves i alguns amb una gestió tradicional també des de fa molt temps. I això fa que aquests boscos joves, vull dir que lògicament no tinguem aquests boscos madurs. També està clar que la silvicultura té un impacte en la biodiversitat, com qualsevol altra pertorbació, antròpica o no, té un paper determinant en la biodiversitat del bosc. Ja ho hem vist que les pertorbacions, la biodiversitat que tenim està definida o determinada pel patró de pertorbacions que tenim al bosc. Si, per exemple, si veieu en verd serien les pertorbacions naturals, el marró seria la gestió, i aquest gràfic mostra en funció de la mida d'aquesta pertorbació i la freqüència de la pertorbació. Llavors tindríem que al final el que fa la silvicultura és intentar imitar o accelerar processos que es donen de forma natural en benefici dels humans, que som els que estem aplicant aquesta silvicultura. Llavors, les tallades selectives vindrien a imitar aquesta mort d'arbres individuals, que és freqüent però que fa obertures a molt petita escala. Les tallades per bosquets imitarien aquesta dinàmica d'obertures que es dona ja quan arbres més grans generen espais, quan cauen, quan moren, espais més grans que permeten l'entrada de noves espècies, l'entrada de llum, el regenerat, també una mica les aclaries successives, i després hi ha aquestes pertorbacions a gran escala que es podrien assimilar a la pertorbació que fan les tallades arreu. Aquí veieu que els incendis estan a la part baixa de la mida, perquè és un gràfic extret del centre i nord d'Europa, però en el nostre cas estaria més amunt, però pel fet ve a ser el mateix. De fet, quan parlem, una de les coses que aquests últims anys, en paral·lel al nostre projecte, s'està discutint molt, és el tema de la silvicultura propera a la natura o més propera a la natura, que això és un tema a part que ja vam discutir bastant en el curs anterior, però una de les discussions és si en ambients mediterranis i també cada cop més a dintre en el marc del canvi climàtic, aquestes tallades arreu que imiten aquestes pertorbacions a gran escala, per què no les podrien considerar també una silvicultura propera a la natura? Això és controvertit, no ho discutirem ara, però que són coses que s'estan parlant. També veiem que l'impacte en aquest gràfic està tret també de l'estat de l'informe Estat de la Natura del 2020, que ens aporta molta informació que cal saber interpretar, com ens han explicat abans. Doncs un altre dels gràfics que aporta és aquest, i veiem que l'impacte dels aprofitaments ens diu que l'impacte dels aprofitaments i les pertorbacions dels darrers 20 anys no contrarresta l'augment en el volum d'arbres, és a dir, que encara el creixement en volum dels nostres boscos és molt més alt, fins i tot on hi ha, com la Catalunya central, una tradició de gestió més gran que els aprofitaments o la mortalitat per pertorbacions. Tot això ja pot ser que canviïn els propers anys, o sigui, ja veiem que hi ha una dinàmica més o sigui, que hi ha una promoció de la bioeconomia, que les pertorbacions són cada cop més intenses i més freqüents, i llavors, precisament per això, estem també ara intentant incorporar tots aquests conceptes de la biodiversitat perquè quan això ens vagi passant ho puguem tenir en compte. Tot i que això és veritat i ens ho diu literalment l'estat de la natura, com hem vist, la majoria d'espècies arbòries estan en expansió, sobretot les més comunes, i que els boscos són més diversos, és veritat també que hi ha grups importants d'espècies que són poc freqüents i que cada cop tenen una presència menor, com serien, per exemple, el roure africà o el planer fals. Vull dir que hi ha les grans conclusions que podem treure d'aquest informe de la natura, però també cal sempre, allà on estigui el nostre rodal, tenir en compte les característiques concretes d'aquell grup. Més sobre l'impacte de la silvicultura en la biodiversitat. Això està extret també literalment sobre aquest informe de l'estat de la natura, que ens diu que la silvicultura pot tenir un impacte, l'impacte sobre la biodiversitat pot tenir signe diferent en funció de què estem parlant quan parlem de silvicultura. Per exemple, ens diu que en masses forestals joves, com ara les que provenen de l'abandonament
o les colonitzades per pins, que són les que són majoritàries al nostre país, doncs les actuacions de reducció de la densitat de l'arbrat afavoreixen la maduració i redueixen el seu risc d'incendi. I, a més, contribueixen a generar més espais oberts dintre el bosc, generant aquest mosaic forestal. Però, per altra banda, també ens diu, certs científics saben que les actuacions basades en l'extracció sistemàtica dels arbres grans i dels arbres no productius, com els morts o malalts, redueixen dràsticament la probabilitat de trobar aquestes cavitats naturals que ens deien que són tan importants per refugir diverses espècies de mamífers i ocells, a més per altres grups d'espècies. Per tant, sempre tenir en compte els dos, que tenim marge que tenim a les mans una eina que pot anar en relació a la diversitat en signe molt diferent. Aquest és un altre informe que també ha sortit aquests anys, l'any 2020. Aquest és a nivell europeu, que és l'informe de l'Agència Europea pel Medi Ambient, que fa gràfics com aquest en què ens diu que un 11% de les pressions sobre la biodiversitat a Europa provenen del sector forestal. A nosaltres no ens agrada veure això dit així, i ens agradaria més que expliquessin el que es diu a dins amb lletra petita, que és que aquestes pressions venen una altra vegada per la retirada de fusta morta i la retirada d'arbres vells i, com que és a nivell europeu i parla també de la situació al nord d'Europa, per les tallades arreu en grans superfícies. Són aquestes les accions vinculades a la gestió forestal que els diferents informes de conservació de la biodiversitat ens indiquen que estem afectant més negativament la biodiversitat. Llavors, davant d'això, ens hem plantejat hem acceptat que hi ha dues estratègies possibles. Això, tota aquesta... Si en voleu saber més de les estratègies de segregació i integració, doncs hi ha aquests dos llibres que veieu a l'esquerra que sorgeixen d'una xarxa a nivell europeu que es diu Integrate Network, que han tret dos llibres en la darrera dècada on van avançant sobre aquests conceptes. En general, és integrar criteris de conservació de la biodiversitat, però també tenint en compte temes de canvi climàtic en la gestió forestal. Llavors, tenim aquestes dues estratègies, que és la segregació, que seria destinar zones només amb un objectiu únic de conservació i millora de la biodiversitat i entenem que és necessària per determinades espècies pròpies de boscos madurs i per generar coneixement sobre aquestes dinàmiques naturals. I després hi hauria una altra segona estratègia, que seria la d'integració d'aquests criteris de conservació en una gestió forestal que té altres objectius prioritaris, com pot ser la producció de fusta o la prevenció d'incendis. En qualsevol d'aquests objectius es poden integrar criteris de conservació de la biodiversitat. El debat que hi ha avui en dia és sobre quan segrego, on poso la línia. Aquí i allà, l'estratègia forestal europea ens diu clarament que Europa hauria d'anar cap a un 30% d'àrees, destinades a evolució lliure en les que s'emet un grau diferent d'ús. O sigui, que no exclouen l'acció antròpica, però que sí que la limita. Aquesta reflexió de quan segrego i on segrego i si reservo àrees només per producció i àrees només per conservació, això s'està debatent a diferents escales. A escala planetària, si Europa hauria de conservar i venir a importar fusta de fora. A escala europea, si els mediterranis som els que ens hauríem de dedicar més a conservar i el nord hauria de ser més a produir. O a escala de Catalunya, doncs també. Aquest debat no és el que ara, i que hi és molt interessant, no és el que volem obrir en aquest curs, sinó que el que ens agradaria, el que podem treballar, que és des del punt de vista de gestors i gestores forestals, a escala de rodal i de finca, com podem intervenir. I ens diuen que, a tots aquests estudis, ens diu que tan important és quan segrego com segrego. Si necessito aquestes àrees grans que parlava el Jordi per generar aquests processos de rewilding, de que tornin aquestes espècies, o àrees petites que deixo jo evolució lliure. I la resposta que ens donen des de la ciència és que les dues són importants. Per tant, que aquestes àrees petites, encara que siguin rodals
de 2, 5, 10, 15, 20 hectàrees, doncs són també importants per a la conservació de la biodiversitat. I aquestes són les que integrem, les que incloem dintre de les nostres estratègies de conservació i millora de la biodiversitat. Es tracta d'àrees petites en què decidim no gestionar hàbitats i espècies, no que abandonem, que estan allà perquè no es gestionen, sinó que fem una decisió activa de deixar-les a evolució lliure perquè tenen un interès especial. Aquest gràfic també ja l'heu vist, us l'he ensenyat i ve d'aquest projecte de l'Integrate. Llavors, és per mostrar-vos, fer èmfasi en això, que també a escales petites, a escala de rodal i de finca, contemplem les dues estratègies, segregació i integració. Definir aquestes zones amb objectiu únic de fomentar la biodiversitat lligada a la maduresa, que aniran a evolució lliure, que són les que es parlaran ara, més tard, en Lluís Comas i la Mar Pallarès, i tota la matriu que queda entremig d'aquestes àrees deixades a evolució lliure es podria gestionar amb diversos objectius de gestió, incloent entre ells la conservació de la biodiversitat. Això es pot fer d'una manera més o menys planificada en l'espai. Per exemple, estem aplicant silvicultura integrada. Per exemple, estem ara començant un altre projecte que es diu GoProforMed, on tota aquesta planificació s'està tastant a nivell d'espais de la xarxa Natura 2000. O sigui, identificar amb una diagnosi a escala de paisatge quines són aquestes zones a deixar a evolució lliure i després quines actuacions es fan entremig. Si s'actua per altres objectius, que també s'integri aquesta biodiversitat, i si no, doncs anar a buscar que existeixin aquests punts vermells, aquestes illes de senescència per garantir la continuïtat. Això pot estar així planificat a escala de paisatge o pot ser, com des del punt de vista de cada gestor en la seva finca, identificar aquells rodals que vol deixar evolució lliure i altres on vulgui integrar només dintre del seu àmbit de gestió. Doncs també considerem que té un valor igual que el de planificació, a manca d'una planificació, diguem, intermèdia. Nosaltres ara estem pensant, el que us explico ara, està pensat des del punt de vista de la finca i del rodal, des del punt de vista de la gestió proposada en un pla de gestió i millora forestal. Si hi haguessin un PORF on això s'integrés, si hi ha uns plans de gestió d'espais on això s'integra, seria anar assumint aquestes diferents escales de planificació. Com a resum, a escala de rodal, el que en general creiem que amb la silvicultura podem contribuir positivament a aquesta millora de la conservació de la biodiversitat i dels hàbitats, avançant cap a fases de desenvolupament del bosc més madures i resilients mitjançant les aclarides que regulen la competència, i també podem contribuir buscant boscos i paisatges més heterogenis, complexos i connectats, aplicant aquesta silvicultura més integradora que us explicaré ara. No es tracta de buscar totes les espècies a tot arreu, això sí que és clar, no estem buscant això, sinó que estem buscant aplicant estratègies que garanteixin que es donen tots els estadis de successió a una escala superior en una configuració que permet la coexistència de la majoria d'espècies. Però el nostre treball a nivell de rodal s'adaptarà a cada rodal i podrem fer amb tot el marge de millora possible. Llavors, això com a introducció de les dues estratègies. I ara us explico la part de com entenem l'estratègia integrativa, aquesta estratègia que integra objectius de conservació de la biodiversitat alhora que l'objectiu productiu o l'objectiu de prevenció d'incendis. Després, quines mesures proposem i, finalment, us faré 4 pinzellades del que és l'índex de biodiversitat potencial com una manera ràpida d'avaluar l'estat de conservació en relació a la biodiversitat per persones que no som expertes naturalistes com els que m'han precedit. Aquest gràfic ja l'heu vist, ja el compartim. La silvicultura integradora el que proposa és que en rodals gestionats per altres objectius es retinguin o es fomentin elements que contribueixen a la diversitat d'espècies. Si l'evolució del bosc a evolució lliure o evolució natural seria la que veieu aquí, en un bosc gestionat, en un bosc jove, li falta aquesta darrera peça.
el que volem és que tots aquests elements clau que ens han citat en Jordi, els dos Jordis, retenir-los en aquest bosc gestionat de manera que puguem nosaltres continuar la nostra gestió, però garantint que hi hagi com aquests pilars en el temps, donant-los continuïtat en el temps en aquests elements que garantiran que cada cop aquelles espècies que necessiten un període més llarg de colonització puguin també ser en el bosc que seguim gestionant amb altres objectius. Això era per mostrar-vos, això surt d'un informe que hem fet intern dintre del Biogest d'aplicació de l'índex de biodiversitat potencial en 185 boscos de Catalunya, per mostrar-vos també com el reflexe d'això que ens diuen els informes de la natura, de que en aquests boscos gestionats i joves la mancança principal és la fusta morta gran en peu i el sol i els arbres vius molt grans, doncs també amb aquest indicador de l'IBP en boscos gestionats aquí a Catalunya, doncs també són els factors que estan per sota del que considera en aquest indicador que són valors favorables a acollir el màxim nombre d'espècies. Com ho plantegem? Plantegem que això ho hem debatut, però al final hem acordat que qualsevol model silvícola que apliquem admet l'aplicació d'una silvicultura més integrada. Per exemple, qualsevol model, a Catalunya tenim les orientacions de gestió forestal sostenible de Catalunya, que inclouen models dels que diem regulars i irregulars. Regulars serien aquests que tots són masses coetànies o dintre del mateix rang d'edats que van creixent, seria l'exemple de sota, que van creixent en el temps i que arriba un moment que es busca un altre cop la regeneració i es torna a tancar el cicle, o irregulars, que tenim arbres de totes les edats. Així explicat ràpid, de totes les edats i una estructura més heterogènia. En qual són els models que tenim a les orientacions de gestió forestal de Catalunya, són models silvícoles dissenyats a nivell de massa, que fixen una densitat i uns espaiaments finals predeterminats. Jo entro, faig una tallada i m'ha de quedar d'aquesta manera. L'espaiament entre peus ha de ser aquest, el nombre d'arbres final ha de ser aquest. Doncs en aquest tipus de models, creiem que tant uns com els altres podem incloure aquests criteris de silvicultura, de retenir i fomentar aquests elements clau dintre del nostre global gestionat. Però és cert que hi ha models més propensos a generar de forma més orgànica aquesta heterogeneïtat que busquem a escala de rodal. Potser, diríem, si la busquem a escala de rodal serien aquests models més irregulars, però sobretot són aquests models que preveuen aclarides selectives, on el pes de les aclarides s'expressa en el nombre d'arbres competidors que cal extraure per cada arbre de futur. És a dir, són models que no fixen, que no són tan rígids en quant com ha de quedar l'estructura, sinó que van extraient arbres que van fent competència a arbres que nosaltres volem promoure. L'exemple d'això seria el que proposa la silvicultura propera a la natura, que seria com l'exemple més extrem, per dir-ho d'alguna manera, d'un model amb objectiu prioritari productiu, però que genera estructures més complexes que de manera indirecta generen aquesta biodiversitat. Per això ara estem treballant també dintre del marc del Biogest a incorporar nous models, mantenint els altres, incorporant nous models basats en aquesta silvicultura més d'aclarides selectives. En general, hem definit unes mesures de conservació i millora de caràcter general, que són en 3 grans grups. Serien aquelles mesures que afavoreixen la diversificació estructural, tant vertical com horitzontal, la diversificació d'espècies i la diversificació genètica, afavorir espècies arbòries acompanyants i esporàdiques, individus provinents de llavor, presència de diversos estrats de vegetació, presència d'espècies florícoles, etc. Aquestes mesures són aquelles que ens afectarien els criteris de la tallada i l'estassada. Si l'estassada ha de ser selectiva, si la tallada ha d'incidir en unes espècies o en unes altres, si s'han d'alliberar espècies acompanyants o esporàdiques per donar-los més espai, si he de deixar més l'espai de llavor. Tot això ho incorporaríem
diguem, matitzant els criteris de tallada i d'estassada que teníem fins ara. El segon grup seria aquest de retenir i promoure elements claus de maduresa en tallades i desbrossaments, que són els elements que ja hem vist. El tema de la fusta morta, que ja existeix tant en peu com a terra, en general, la idea és que es mantingui tota, amb excepció de les pertorbacions que llavors s'ha d'acordar amb l'administració, amb la recomanació que es faci en aquell moment. Aquestes accions de retenció i promoció d'elements claus sí que introduïm que requereixin un marcatge o una direcció d'obra més acurada del que s'estava fent fins ara. I finalment hi ha tot el gran grup de la generació de fusta morta, que en parlem una mica més endavant, que és generació de fusta morta de dimensions mitjanes o grans en peu i a terra, no qualsevol fusta morta. Estem parlant d'això. Llavors, tot això, ara, si ho llegiu, us pot semblar que això n'hem estat parlant tota la vida i és veritat, no? O sigui, aquests són les típiques mesures que teníem als codis de bones pràctiques. Hi ha, per exemple, dintre de les ORGs, dels models que actualment, que fa 15 anys que s'estan incloent en la planificació forestal, en els plans de gestió, aquestes mesures ja sortien com a codi de bones pràctiques de la gestió forestal. Què estem proposant de diferent? Doncs de pujar-ho de nivell i de pujar-ho a un nivell de prendre decisions de gestió, o sigui que aquestes mesures ens influeixin les decisions de gestió que prenem en el moment de definir què fer en aquell rodal. Donar-los més visibilitat, si ja es feien, doncs perfecte, i si no, doncs exigir-les. Això és el que és, diguem, potser el canvi més gran que proposem. I el segon canvi seria que aquestes mesures que les tenim, que segurament les reconeixeu en aquests codis de bones pràctiques a nivell general, s'han de deixar tants arbres morts, s'ha de deixar tanta fusta morta, tants arbres grans. El que proposem és que ja des del moment de la planificació s'adaptin a les característiques del rodal. I per fer això proposem que quan es faci l'inventari gasomètric, l'inventari del que tenim, nosaltres normalment els gestors i gestores forestals ens basem en un inventari gasomètric o una estimació pericial que ens diu quanta fusta hi ha per calcular si tenim l'objectiu productiu o quina vulnerabilitat a incendis té aquell bosc si tenim un objectiu de prevenció d'incendis, doncs afegim un altre diagnòstic que seria l'índex de biodiversitat potencial per veure en quin estat està la capacitat d'acollir biodiversitat d'aquell rodal. Sí, poc favorable o molt favorable a acollir-ne. A més, no és només això, no és suficient, no? I això a vegades penso no cal dir-ho, però perquè qualsevol enginyera forestal, persona que decideixi sobre la gestió dels boscos, doncs no es basa tampoc mai en l'inventari gasomètric, sinó que té en compte moltes altres coses. En aquest cas de la biodiversitat, doncs és important la fase de desenvolupament del bosc. No podrem exigir el mateix a un bosc en fase jove, adulta o més adulta, perquè no podem generar fusta morta gran quan el diàmetre mig no supera els 25 centímetres, per exemple. Si això pot semblar molt obvi, però cal haver-s'hi trobat creiem que és necessari explicitar-ho. I finalment, és una cosa que encara estem discutint, és com introduïm el patró de pertorbacions en això. El tema de la generació de la fusta morta, de nova fusta morta a les actuacions de tallada, hem d'entendre molt bé a quina fase està en el nostre bosc. Per exemple, no és el mateix proposar generar fusta morta a la roureda que veurem demà que en un bosc de pi blanc i alzina de collserola, on el pi blanc en els darrers 10 anys i en el futur es preveu ja patit diverses tempestes de ventades, està en un moment en què ja està en la seva fase, diguem, final i hi ha molta fusta morta d'aquesta espècie. Una altra cosa seria si volem buscar fusta morta d'alzina o no. Tot aquest tema l'estem discutint encara entre els socis del projecte. Al setembre, a la guia que es publicarà, esperem ja tenir
unes indicacions més concretes. I finalment també, evidentment, segons el context, és diferent en funció de l'entorn que tingui aquell rodal o d'altres aspectes identificats en una diagnosi, com hem dit abans, a escala de paisatge o de planificació que l'afectin, doncs també hauré de tenir en compte. Aquest rodal d'aquí al costat és el que veurem demà, que és una roureda de canariensis envoltada de camps de pollancre. Doncs tindrà unes condicionants diferents que un altre que estigui en un paisatge molt més homogeni, forestalment parlant. En 5 minuts, l'índex de biodiversitat potencial, el que és l'eina aquesta que proposem. Se t'ha tancat el micro. Teresa, tens el micro apagat, quan se t'ha apagat. Ara? Ara, sí. Doncs està desenvolupat pel Centre Nacional de la Propietat Forestal Francesa i en els darrers 5 anys hem treballat conjuntament amb ells per desenvolupar la tercera versió d'aquest índex conjuntament, de manera que ens funcioni també als boscos de Catalunya. Entre el Centre de la Propietat Forestal d'aquí i el de França, i en col·laboració de tots els experts del projecte i d'altres entitats que cofinancen el projecte. Llavors, la idea és que si nosaltres, i no sé quants dels que esteu aquí escoltant, sou gestors o gestores forestals, quan veiem aquest bosc, que és la roureda també que visitarem demà, el que ens ve al cap és la quantitat de fusta que podem extreure, com ha de quedar el bosc després de la tallada, com la trauré, etc. I el que proposem amb l'índex, i el que de fet és una de les coses que més, per les quals més útils ens sembla l'aplicació, és que, ara no em passa la pàgina, és que veiem, a partir de veure aquesta estructura, sense veure la biodiversitat real que hi ha, siguem capaços d'imaginar-nos tot el que estem fent, quin impacte té sobre tota aquesta biodiversitat real que no coneixem perquè no som especialistes en cada un d'aquests grups, però que sí que ens hem d'obligar a tenir en compte. Llavors, aquest índex de biodiversitat potencial té 10 factors, 7 que estan relacionats amb el rodal i que es poden modificar amb la gestió forestal, que són els que hem vist al llarg de totes aquestes xerrades, aquesta i l'anterior, i 3 factors relacionats amb el context, que són la continuïtat temporal del bosc, quant de temps fa que aquell sòl forestal és forestal, no l'edat del bosc, dels arbres, sinó que aquell sòl és forestal, la presència d'ambients aquàtics i d'ambients rocosos perquè tenen una biodiversitat específica associada. Els altres 7 factors, ja els veieu allà, són aquests elements propis d'estadis de maduresa que volem conservar en els boscos gestionats. És una avaluació indirecta i està fet després, està fet a partir de variables que relacionen aquesta estructura amb la biodiversitat real. Això també ho he vist que us ha ensenyat el Jordi, però que surt, tots aquests estudis científics estan fets en el marc del desenvolupament de l'índex de biodiversitat potencial per poder veure realment si aquests factors ens estan responent. El que nosaltres volem és que si mantenim aquesta estructura, tenim aquesta biodiversitat real associada, aquests grups taxonòmics associats. I per alguns d'aquests factors estructurals indirectes estan associats només a un grup molt concret, algun tàxon molt concret, i altres, en canvi, donen peu a que existeixin molta varietat de tàxons diferents. Aquest índex també ens serveix perquè ens permet tenir definicions compartides. Per exemple, abans algú preguntava què considerem fusta morta gran? Doncs ens hem posat d'acord que fusta morta gran és a partir de 17,5 centímetres en ambients mediterranis. I després n'hi haurà la molt gran a partir de 27. I també el que fa és donar uns llindars que valoren la capacitat d'acollida d'aquell rodal en base a aquesta estructura, a aquests factors estructurals. Aquests llindars no tenen res a veure amb la gestió, estan fets en base a estudis científics, aquests estudis científics que relacionen estructura i biodiversitat. Per tant, si s'assoleix el llindar 5 amb l'IBP, vol dir que és
un estat favorable a acollir una bona diversitat d'espècies. Tenint en compte que aquest índex és un índex que s'espera que és ràpid, que és una observació ràpida i, per tant, no és exhaustiva de tot el que hi ha. Per tant, aquests llindars són una mica més baixos del que potser us sonarien. Allà us he posat alguns exemples que no els volia posar perquè no vol dir que haguem d'assolir això, sinó només com a exemple del que l'índex valora. Per exemple, a arbres molt grans, que són els de classe diametral 60 o més, si n'hi ha més de 5 per hectàrea, es considera que ja és una capacitat, és un estat favorable a acollir biodiversitat. El mateix amb els arbres molt grans. Però tenint en compte això, que el que estem valorant aquí és una observació ràpida, no és una observació exhaustiva de tot el que hi ha. Per tant, se suposa que si tu veus això, n'hi ha més. Tota la informació de l'índex està a la web del Biogés i a la web del Centre de la Propietat Forestal. Poseu índex de biodiversitat potencial i allà està tota la documentació. Com aquesta mesura de l'índex és una mesura, com us dic, ràpida, feta perquè la puguin fer silvicultors, persones no expertes, com a mínim s'ha d'observar una hectàrea o el 15% de superfície, se sol fer un recorregut lineal observant a banda i banda d'aquest recorregut i anar anotant cada un d'aquests 10 factors. Però també es pot fer, per exemple, si vull combinar amb un inventari gasomètric, doncs ho faig, aquesta hectàrea l'observo de manera circular, mantenint el mateix centre de parcel·la, o si faig diverses parcel·les, doncs les distribueixo, que és el cas, això torna a ser la reunió que veurem demà, doncs en diverses parcel·les. Hi ha tota una metodologia que també hi ha un document penjat a la web on s'explica com fer-ho. Al final... Un minut, Teresa? Sí, al final el que ens dona és això, un número, un valor absolut, un valor percentual, i aquests gràfics que de manera visual ens diuen, ens orienten la gestió en aquells factors en què està més desfavorable. Per exemple, en aquest cas, doncs els factors més desfavorables tornen a ser la fusta gran morta al sol i els arbres vius grans, en canvi en peu doncs ja n'hi ha molta, doncs puc orientar la gestió en aquests dos factors. Això només ja, per acabar, és alguns exemples de com es matitzen aquestes mesures generals que tots més o menys coneixem, doncs com les matitzem en els itineraris en què ja s'integren, els itineraris de gestió, que diem, les indicacions de com gestionar un bosc quan integrem biodiversitat. En principi, el tema de retenir elements claus requereix el marcatge d'arbres a retenir. No cal, aquí us poso, això és un spray per marcar arbres en què en el projecte comptem quants arbres grans hem retingut, en microhàbitats, fusta morta, espècies minoritàries, no cal fer això, però sí identificar quins arbres són aquells a retenir o que no volem que siguin danyats en la gestió forestal. També, no sé si tinc gaire temps, però és això, arbres de grans dimensions. Doncs aquest seria un exemple de retenir. L'important dels arbres de grans dimensions és que han de quedar permanentment en el rodal. Jo puc seguir fent la gestió, però els arbres que identifico de grans dimensions han de quedar allà. I això sempre es pot fer, perquè sempre podré deixar els arbres més grans que hi hagi en el rodal, tenint en compte que aquests són els que fan més feina estant en el rodal que endur-me'ls, que tallant-los per aprofitament. Depenent del tipus d'actuació que prevegi a cada rodal, doncs això em suposarà un cost més alt o menys. Si faig una aclarida baixa, no té sentit indicar que cal deixar els arbres grans perquè ja està incorporat en la pròpia definició d'aclarida baixa, però amb una tallada d'aprofitament, doncs evidentment hauré d'explicitar-ho. Els arbres portadors de microhàbitats tenim una llista, ens basem en aquesta llista de 15 grups de microhàbitats. Hi ha uns microhàbitats que sempre s'han de deixar, les cavitats epícits, els nius grans, etc. Però després, en funció del que veiem, que en aquest recorregut que hem fet amb l'IBP, veiem que és rar en el rodal, doncs també té més importància deixar aquells que són rars que no un que és molt abundant.
perquè ja s'hi quedarà igualment. I sempre parlem de coses de grans dimensions, o sigui, no cal anar a buscar el detall. I el tema de la fusta morta, per acabar, és el tema més conflictiu, diguem, d'alguna manera, perquè hem d'acabar de veure això, el tema de les pertorbacions, tant plagues com incendis, com s'integra. En principi, com que estem parlant de fusta morta de grans dimensions, ni parlar de biodiversitat, ni pels incendis, sembla, parlant amb bombers i parlant amb especialistes en biodiversitat, o sigui, sembla que deixant aquesta fusta morta de grans dimensions no ha de ser un problema per incendis ni per plagues. Això, si voleu, no sé si es pot discutir després a l'apartat de torns. En principi, la recomanació general seria en cada actuació generar-ne de nova en funció del que dèiem, de com està el rodal, però sempre depenent d'això, de l'estat de desenvolupament del rodal i del patró de pertorbació. Aquí, en aquest cas, és un exemple, es va decidir deixar 1 o 2 arbres per hectàrea perquè ja n'hi havia en el rodal. I després hi ha tot el tema de la generació de fusta morta en peu mitjançant l'anellament d'arbres, que en coníferes és molt clar, doncs que sí que funciona, i en canvi en planifoli, especialment en quercínies, doncs és un tema que el CREAF n'ha fet seguiment i que esperem poder al setembre a la guia ja concretar si realment on ho proposem i quan val la pena proposar-ho. I ja està. Només acabar amb la foto aquesta de la Rosalia alpina, que l'he conegut al llarg del projecte, que és una espècie saproxílica protegida, amb la idea que no podrem tenir rosalies alpines a tot arreu, que no és el que busquem, però que si creiem que no, amb l'aplicació d'aquesta gestió forestal més integradora també s'ajuda, creant la xarxa perquè allà on hi hagi de ser hi pugui ser també la rosalia. Fins aquí.